Escolteu la història d'en Perot lo lladre, que robava els rics i ho donava als pobres. Vols venjar-te? Si la bona notícia no arriba, demanem un indult. M'he de penedir dels morts que he causat! El virrei no hauria de poder sentenciar ni legislar sense el consentiment del Parlament. Ni hauria de poder-nos mobilitzar per lluitar les seves guerres. Ni hauria de poder-nos envair amb mercenaris. ¿De alguien del sur? ¿Por qué del sur? Un desafiament. Meravellós. Un desafiament. Accepto. Si resoleu el dilema, sereu lliures d'anar on vulgueu, amb els vostres diners i les vostres armes. Però si no resoleu el dilema, si no trobeu la resposta adequada, llavors morireu aquí mateix. Abandoneu-vos a l'embruix de les meves paraules, que totes són veritat, us ho prometo. Sentiu això? Els obliguen a cantar a aquesta hora. Millor. Així ningú no ens sentirà.